Avui és diumenge i com que és diumenge toca arròs. Però avui farem un arròs sense arròs. El farem amb fideus. Coses del confinament. Per 2 persones agafo 200 grams de fideu finet, de cabell d'àngel, una sípia petitona, mitja dotzena de gamba vermella així petita, que serà per decorar, un parell o 3 d'alls, sal, oli d'oliva, un all i oli per després decorar-ho quan acabem el plat, i fumet de peix. He posat l'oli a escalfar i ara matxuco una mica els alls i els tiro que es vagin deixant el gustet. Amb els alls rossets afegeixo les gambes que es facin una mica. Les faig volta i volta, només. I les retiro. I en el mateix oli que hi he fregit les gambes i els alls, hi tiro la sípia, també que es faci rosseta. Com que la sípia salta molt, l'he tapat per no esquitxar-me, i ara que ja està feta, trec els alls, ja no els necessito més, i afegeixo ja els fideus per rossejar-los. I amb els fideus ja ben rossos, és hora d'apagar el foc i anar a fer el vermut. He pelat les gambes i ara les matxuco, les tiro, si surt una mica de cosa cap a dintre el fumet, que també li dona molt bon gust. He posat els caps només, que és on hi ha la substància. El fumet ja bull i el tiro a la fideuà, que el cobreixi, i llavors deixarem que els fideus es facin 3-4 minutets. Es fan ràpid, que són de cabell d'àngel. Crec que així ja n'hi ha prou. Un cop fets els fideus, hi poso les gambes i ara ho acabarem al forn un parell de minuts, a veure si els fideus s'aixequen una miqueta. L'hem tret del forn, ja tenim els fideus aixecadets, ja hem posat una mica d'all i oli i el tenim a punt per menjar. Bon profit!